Sí, sí. Estem en plena festa major i inaugurem un eix vertebrador del que és el nostre municipi. Més d'1 quilòmetre de via que pacifiquem, 1 quilòmetre de via i mig pràcticament que transformem en carretera urbana, que la Diputació de Barcelona ens cedeix i que el destinem a les persones. És a dir, al pacificar-lo, aquí ja no ens en recordem, però anteriorment hi passaven camions en doble direcció. Ara és d'una sola direcció i, com dèiem, els protagonistes som cada un de nosaltres. Fem un balanç molt positiu des de la Diputació de Barcelona perquè nosaltres que gestionem més de 1.600 quilòmetres de carretera arreu de la demarcació entenem perfectament aquestes iniciatives dels alcaldes i en concret de l'alcaldessa de Begues per pacificar aquest espai de carretera que entra precisament dins el que és el nucli urbà. Entenem que avui dia la mobilitat s'ha de pensar de manera diferent, que les carreteres, com teníem enteses fa 50 anys, no poden ser enteses de la mateixa manera ara, menys quan passen pels centres urbans, i per tant que és absolutament imprescindible fer aquest pas de guanyar aquest espai per la ciutadania. Ens connecta amb el barri de Beguespar, ens connecta amb l'institut. Tots aquells nanos que s'anaven en bicicleta cap allà, ara ja tenen un carril més segur per circular-hi. Això a mi i a tot el meu consistori em dona tranquil·litat. Hem de felicitar, en aquest cas, a l'alcaldessa, al consistori, però també tota la població de Begues, perquè Begues avança, però no perd aquest esperit de poble. I això és molt important en el món que estem vivint, en aquest món globalitzat on nosaltres seguim tenint aquests anclatges que ens identifiquen. L'anclatge de la població on vivim, el que ens identifica amb aquesta població, és una de les bases perquè la nostra societat creixi forta.